hi ha d'anar. No m'ho vaig passar dos cops. I per què és això? Doncs perquè cada nit quan me'n vaig a dormir em trec això. Cada nit m'ho poso. I això em fa recordar que hi ha una violència. Això que hi ha aquí és un conjunt de complicitats que són